Has vist mai una croqueta líquida? Avui tots els trucs per fer-la a casa. Hidrato les fulles de gelatina, sobretot l'aigua ha de ser ben freda. A la nevera tinc aquests daus de pernil però són massa gruixuts i els trituro. Comencem fent la beixamel, la mantega i la farina de cop. I apa, remenem fins que estigui cuita, un parell de minutets màxim perquè és poca quantitat de farina. I ara hi ha la nata, nou moscada, acabada de ratllar, clar que sí, més bona. Una punteta de pebre blanc i un pessic de sal, però poquet perquè el pernil és molt salat, A baixa temperatura va remenant, aquesta és la textura, L'hora del pernil i posem la gelatina. La gelatina ben escorreguda, I ara ja la integrem, es fondrà amb la mateixa calor i ja ho tenim. Ho traspasso amb un recipient, ho tapo amb un paper de forn i a la nevera, fins que agafi cos. Ben bé 2 hores, Fem petites boletes amb la farina, ens ajudem, ou, farina, ou, i ara sí, el panko. He tingut les croquetes una estona al congelador perquè tornin a agafar cos i sigui més fàcil de fregir-les. Té la mida ideal per menjar-la d'un sol mos i que esclati dins la boca. Però vosaltres voleu veure com regalima, oi que sí? Sembla ben bé que hagi patat un gra de pus. Ara entens per què s'ha de menjar d'un sol mos, oi?